Puc dir, sense exagerar, que la conec de tota la vida. N'Agnès, Espont d'Inca, 1984. D'ençà que va néixer. No debades som amics amb sa mare des que vàrem compartir cursos, anys, aules i projectes a l'avui ja antiga Escola de Magisteri de la Carretera de Valldemossa, amistat refermada arran d'una extensa col·laboració compartint secció a les planes de la històrica revista Pòrtula. El món del teatre, tot allò que l'envolta, és una manera d'entendre la teva vida, el teu posicionament a la vida. Per jo és un trampolí des d'on mirar la vida, els altres, des d'on relacionar-te, vincular-te, des d'on qüestionar-te les coses. És un camí, però a través del qual poder intentar transformar allò que t'envolta, transformar les persones que t'envolten i a tu mateixa. I crec que és una manera d'estar en el món. I avui n'Agnès és aquí, no per la meva relació amb sa mare, sinó per mèrits propis i pel seu innegable lloc guanyat a pols dins el món de l'escena. Cal veure la quantitat de gent que en saber que hi tenim contacte i relació badén uns ulls com celers i es preocupen de saber a detalls que la mare, amb tota raó ofenosa, no s'està de donar i explicar. La podria pintar, Nina, amb aquell vestidet de pageseta amb el qual la duien a ballar amb l'agrupació Aires des Pla de Marratxí del Pla de Natesa. O fent les primeres passes dins el món de la interpretació a l'Acadèmia Teatral Di Marco del Pont d'Inca. Escenes a les quals tenia privilegiat accés per la meva condició de cronista de l'esmentada revista. Encara un darrer apunt, consistent en el fet que podria trobar, si la cercava, les fotografies que li vaig fer a casa seva, quan era un adolescent que apuntava maneres d'estrella del que podria ésser el primer buc de la seva carrera. N'Agnès respon, sense cap por, a les nostres curiositats, com iniciar essent una nina, al camí del teatre, de la mà de l'Escola de Teatre de la Ona Di Marco, aleshores instal·lada al Pont d'Inca i poc temps després es mudarem a Palma, a l'Assistència Palmesana. Parla de Nalaona i queda patent que és una dona a la qual admira i adora de llavors ençà. El dia que jo vaig venir al dineret de personatge va ser una experiència molt enriquidora, en el principi molt misteriosa, no sabia molt bé les pautes, les regles del joc i en el final va ser gairebé un inici amb sensació aquesta improvisada on dius he d'estar amb molta atenció, molta escolta, no m'ho vull perdre res, vull estar també com molt disponible que succeeixi també allò que s'espera una mica d'entendre quina és la dinàmica. I allò que recordo així més preciós en el final és conèixer, és compartir, la cosa inesperada, per dir-ho així. Les converses mai saps per on comencen ni per on acaben, amb persones de qui tens algunes referències, però no en tant vincle personal. Llavors, trobo que l'organització i l'espai fa que l'aconteixement i la trobada sigui molt familiar, molt propera, malgrat fins i tot això no coneguis gaire cap dels presents pràcticament. I crec que aquí és on se poden produir precisament aquestes revelacions, que se revelin coses de coneixement compartit i d'experiència compartida que són molt inesperats. I el menjar va ser molt bo, i no recordo el postre, ara jo que soc tan llèpola i sempre m'aquest amb els postres, ha estat tan bo també el d'avui que m'aquest amb el d'avui. Ens conta com de la mà de Nalaona tingué el privilegi d'estudiar i treballar matèries com exercicis de respiració, teatre del moviment, comèdia de l'art, que molt més endavant formarien part dels seus estudis superiors a Barcelona. Narra anècdotes com el trimestre que dedicarem a la comèdia de l'art, espectacle improvisat de carrer popular al Renaixement italià. Feien les seves improvisacions a la clastra davant de l'assistència i el seu públic eren els veïnats. Crec que aquesta iniciativa dels dinerets en personatge tenen com un valor documental humanista, per dir-ho d'alguna manera. I trobo que la màgia en el final és que quan hi ha encontres des de jornades professionals a trobades literaris,
tot allò que se documenta, la part també com a més oficial, més literari, més artística, la més professional. I aquesta d'alguna manera és com el que seria entre bambalines, d'alguna manera és com persones que se relacionen amb jornades professionals, amb events artístics, amb events literaris, amb vida professional i com a projecció professional de molt de caires diferents. Això són com les bambalines, com a rerefons, la cuina petita, que passa quan les converses són professionals mesclades insospitadament en coses personals, com el pudor de parlar de coses personals / professionals, de maneres d'entendre la vida, els nostres oficis. A priori també te crea un pot de pudor segons compartir-ho segons aquí, que potser pots fins i tot no encaixar gens perquè és tot inesperat i és un còctel que pot ser que no saps on te durà, però que precisament té com la seva màgia allà on hi ha el misteri, on se revela d'alguna manera en transcripció per la feinada que fa l'equip que ho organitza.